L'Ajuntament ha editat un nou llibre de la col·lecció Carnet de Voyage amb el títol Desembolicant el Carmel i Can Baró. L'autor és el dibuixant Alejandro Santos i el llibre consta d'uns 80 dibuixos urbans realitzats en aquarel·la. S'hi poden veure il·lustrats espais com les bateries antiaèries del Turó de la Rovira, la Biblioteca del Carmel, la Masia de Can Baró o el Bar Delícies, entre molts d'altres. Aquest és el volum número 22 de la col·lecció, que també s'ha editat en barris com Horta, el Guinardó, Poblenou, el Raval o les Corts, entre d'altres. El llibre està previst presentar-lo oficialment durant la Festa Major del Carmel el proper juliol. Es ven a les llibreries al preu de 15 euros. Hay como una historia subterránea de minas, de fábricas, de lucha vecinal y por encima hay la fisonomía que tiene ahora, que es distinta, pero cada rincón tiene un antes y un después, ¿no? Entonces yo he dibujado el ahora tal como está y en los textos también explica un poco la historia de lo que fue cada cosa, ¿no?